A prop de 70 persones s'han sumat al taller de moviment espontani que ha organitzat l'Ajuntament de Canovelles en col·laboració amb l'Institut Català de la Salut. La sessió s'ha realitzat a la plaça Margarida Xirgo, en el marc de les activitats previstes per celebrar el Dia Mundial de l'Activitat Física. Aquest any, juntament amb el CAP, hem decidit centralitzar i fer alguna activitat més enfocada al Dia Mundial de l'Activitat Física. Una d'elles és la xerrada que ha fet la doctora Melero abans, ara la doctora Isidro està, està fent el moviment espontani i a les escoles també es faran diverses activitats. La sessió ha començat amb una xerrada a càrrec de la doctora Melero, qui ha explicat els beneficis que suposen 30 minuts d'activitat física diària. A nivell de la circulació, activa tota la, la circulació, ajuda a que se mantenga el peso, que és molt important per a patologies cròniques. Eh, vemos que en hipertensió, diabetes, dislipèmies, Eh, malatías coronarias eh, hay un cambio, eh, hay un cambio en el bienestar de la persona, pero es que además mejoran las cifras de, de solo con una buena alimentación y con el ejercicio. Eh, a veces cuando esto se lleva a cabo podemos incluso eliminar algún algún fármaco. Por eso nuestro trabajo ahora está muy centrado en empezar por regular esto y si aún así no se controla, añadir fármacos. Els actes previstos per celebrar el Dia Mundial de l'Activitat Física continuaran divendres, amb una jornada esportiva de l'Escola Jacint Verdaguer i una caminada i cursa de l'Institut Bellulla. Dissabte més es realitzarà la quarta jornada de futbol sala dels Jocs Escolars.